Valorem moltíssim la feina que cadascun d'aquests professors fa perquè, en el fons, cadascun d'ells no es limita només a l'ensenyament d'una llengua o a la transmissió d'uns coneixements sobre literatura, sinó que cadascun d'ells es converteix en una mena d'ambaixador d'ambaixador d'un país, d'una història, i això, en els moments històrics que estem vivint, té un plus de necessitat que fa que la feina d'aquests professors sigui realment molt i molt important. Bé, les Jornades Internacionals de Professors de Català són jornades que organitzem des de l'Institut Ramon Llull amb un doble objectiu. D'una banda, són jornades de formació, indispensables per la formació de tot el professorat que tenim a les universitats de l'exterior. Penseu que estem parlant de més de 150 universitats a tot el món que imparteixen estudis catalans, estudis de llengua i cultura catalanes. Per tant, en aquestes jornades, que reunim any rere any una mitjana d'un centenar de professors, de docents de llengua i cultura catalanes, són jornades eminentment de formació, de noves tècniques didàctiques, experiències docents, que poden doncs, compartir amb tots els companys de la xarxa universitària. Però d'una altra banda, aquestes jornades també són jornades d'intercanvi d'experiències, intercanvi entre el col·lectiu de docents que treballen a l'exterior. Per tant, tenen aquest doble vessant. El govern de Catalunya pensa que per nosaltres són ambaixadors de primer nivell per fer dos actuacions que per nosaltres són claus. Per una part, donar a conèixer a les universitats punteres del món que el nostre sistema universitari vol estar present en el món, vol créixer, vol ser notat, i per altra, que aquestes persones que són observadors privilegiats a través de la docència que fan de la nostra llengua ens puguin inspirar en aquelles iniciatives que en aquestes universitats del món pensem que hem d'incorporar cap a casa nostra. Per tant, la internacionalització de les nostres universitats i la millor docència possible són elements en els quals aquestes figures ens poden ajudar enormement. És evident que la catalanitat de la nostra institució és la que la fa arrelar al territori. I des d'aquest punt de vista, la defensa d'una llengua no es fa només amb el número de gent que la parla, sinó sobretot també amb la seva fortalesa acadèmica, en ser una llengua de ciència, en ser una llengua d'alta cultura. I per això és absolutament necessari que les universitats protegeixin el català. Una felicitat i un honor defensar la nostra llengua. Coneixeré les experiències d'altres lectors i també coneixeré els lectors que tindré a prop meu a Grenoble en cas que poguéssim fer activitats compartides. Nosaltres allà estem sols i llavors aquí ens ajuntem tots i posem en comú totes les experiències que hem tingut al llarg del curs. I això penso que és molt positiu per aprendre dels companys. Són 4 dies a l'any i penso que és el moment per fer-ho perquè durant l'any no podem. Estic molt contenta d'aquesta feina i crec que aquesta oportunitat de trobar-nos com a professors de català aquí en aquestes jornades internacionals és una gran oportunitat per posar en comú doncs, les diferents experiències i poder aprendre uns d'altres. És una bona oportunitat per a tots, per conèixer diversos aspectes de com s'ensenya la gramàtica o les noves tecnologies a classe.
etc. La veritat és que avui dia amb les noves tecnologies és fàcil formar part d'algunes xarxes, com ara, per exemple, la xarxa de l'Institut Ramon Llull, el que passa que, clar, és una xarxa virtual en molts casos, excepte aquests dies que hi ha una trobada més aquesta o d'altres, que són trobades més reals. A partir de l'experiència que he tingut, doncs, quines mancances o quins problemes m'he enfrontat el dia a dia. Aleshores, sempre hi ha algun taller que s'encabeix dins d'aquest problema que tu has tingut. I aleshores et serveix per solucionar o per buscar una solució, diguem. Bueno, és un nou repte. Una persona no està mai preparada per a una cosa nova. Aleshores, és arribar, posar-se en tota la il·lusió i adaptar-se i jo crec que sortirà bé i serà enriquidor. Signifiquen formació, aprenentatge amb professors molt competents i també, sobretot, amb la formació que altres companys ens ofereixen a partir de les seves experiències. Representem la llengua i la cultura catalanes doncs, arreu del món. No? És un privilegi poder formar part d'aquesta xarxa i sobretot en aquests moments històrics en els quals ens trobem.